Hi havia una... A veure com es... Vale, va. A veure com expliques. Hi havia una vegada... Però ensenya'ls als nens, ensenya'ls als nens. Ensenya'ls als nens. A veure com ho feies. A veure, agafa'l. Hi havia una vegada un nen i què li passava a aquest nen? Què li passava? Tenia mal el nen? I què li van fer? Li van posar una tirita? I es va curar? Oh! Es va curar? Es va caure? Oh! Com que cau l'avió? No cau l'avió. Cau a l'aigua? Com que xup? Xup, xup? Què més passava en aquest llibre? Aquí una cala. Ah, sí? Que cau a l'aigua. Hi havia aigua i queia. Si no li dona la